I cannot speak Flemish, or I cannot speak Flemish yet. Parlaré català per dir tres cosetes. És un honor per a mi ser aquí com representant del govern i per dir-vos que teniu les portes obertes de la vostra delegació a Brussel·les, com no podia ser d'una altra manera, i espero que després d'aquest període de pandèmia podem fer moltes coses si treballem conjuntament. Aquesta és la segona cosa que volia. Me plau, sobretot ser aquí en un acte també plural. Jo crec que ens convé molt com a societat i com a poble que vol assolir la seva independència, caminar junts. Fer les coses de manera que podem sumar tot el que puguem. Per tant, aquest primer, com a delegat, és un honor. Segon, encoratjar-vos encara més a treballar plegats per fer les coses. I volia dir una tercera cosa. És la tercera vegada que és el tercer cop que vinc a aquesta ciutat, a Antwerpen. Fa 21 anys estàvem per aquí amb diputats del que era l'Aliança Lliure Europea, amb el que després va ser president del Scottish National Party, John Haxton, i diputats galesos i d'altres nacionalitats, perquè estàvem ajudant a gent d'aquí en la gestió dels fons per zones que estaven especialment necessitades d'ajut i que havien sigut zones industrials i que tenien problemes d'aquesta mena. Això va ser fa 20 anys. Però és que jo vaig ser aquí, i amb això acabo, l'any 77, per tant fa 44 anys. Vaig estar cantant aquí a prop, a la Universitat d'Amberes. Van venir una delegació d'artistes, escriptors, escultors, pintors, gent de la cultura i alguna representació política plural també, perquè estaven fent campanya per l'amnistia. Estaven encara sense la llei d'amnistia després de la dictadura franquista. Van fer un acte aquí, jo vaig cantar aquí a la Universitat d'Amberes i després a Brussel·les. Mai no m'havia imaginat que 44 anys després estem lluitant perquè la nostra gent, i amb ells el nostre president, en primer lloc, tornin al seu país i que acabi aquesta repressió que estem patint. Per tant, molts anys després ens trobem en aquesta situació, que és el que tenim. I és allò que hem de no oblidar, que estem en una lluita que ve d'on ve, com diria Raimon, venim d'un silenci molt perllongat, venim d'una lluita que no és d'ara, que és de ve de molt llarg, i tenim un gran repte que és treballar tots plegats amb tothom, amb governs, societat, entitats, partits, per arribar allí on volem arribar. Per tant, aquest és el meu desig, que jo crec que serà compartit, i amb això acabo. Visca Catalunya Lliure!